Aquí es donde permanecen los 5 títulos del Barça de este 2009. La última conquista, la Supercopa de Europa en Mónaco a finales de agosto. Pero hoy, procedente de Abu Dhabi, podría llegar el 6º título, el del Mundialito de Clubes. Trofeo que además se convertiría en el primero de la vitrina del Museo del Barça. Poco queda para que los azulgrana hagan historia y le pongan el broche de oro a un 2009 mágico. Puede superar hoy como técnico lo que consiguió como jugador su padre futbolístico Johan Cruyff. En 1972 el líder absoluto del Ajax ganó los 5 títulos oficiales que disputó: Liga y Copa de Holanda, Copa y Supercopa de Europa y la Intercontinental. La Supercopa holandesa todavía no existía y por tanto no pudo caer la sexta. Un repóquer de copas en un mismo año solo lo podemos encontrar en el mismo Museo del Barça. En 1952 los Basora, César Kubala, Moreno y Manchón, que cantaba Serrat, además de algún otro como Ramallets y Biosca, se llevaron la Liga y la Copa de España y las Copas Latina, Eva Duarte y Martini Rossi. Era el Barça de las 5 copas que hoy puede verse superado por los canteranos Messi, Iniesta, Xavi, Valdés, Piqué, Puyol, el capitán que ya ha levantado las 5 de este año, o Pedro, que además es el único que ha marcado en todas las competiciones. Al Barça solo se le resiste esta Intercontinental. Perdió las finales del 92 y el 2006, pero esta noche tiene otra cita con la historia. Lo han cantado muchas veces, pero para hacerlo con propiedad, para ser de verdad campeones del mundo, hoy tienen que levantar este trofeo. Los azulgrana han tenido 2 oportunidades para conseguirlo, pero en ambas han fallado. En la primera participó un jovencísimo Guardiola. Su pase a Stoichkov hizo soñar al Barcelona con lo que por aquel entonces era la Copa Intercontinental. Sin embargo, Raí les despertó con 2 tantos y el Sao Paulo se impuso al final al Dream Team. Hace 3 años, en 2006, llegó el segundo intento. El Barça de Rijkaard y Ronaldinho volvió a caer, esta vez frente al Internacional de Porto Alegre. Hasta ahora no se les ha dado bien el torneo que empezó en 1960. La Copa de Europa volvía a Madrid por 5ª vez. El Real era el mejor equipo europeo. ¿Pero era el mejor del mundo? Los sudamericanos desafiaron a los europeos a comprobarlo. Y el Peñarol lo sufrió en sus carnes. 0-0 en Uruguay y 5-1 en el Bernabéu. Era indiscutible que el Real Madrid era el mejor equipo del mundo. Y volvió a serlo en el 98 al vencer al Vasco de Gama y en 2002 al imponerse al Olimpia paraguayo. También el Atlético puede decir que fue campeón del mundo. En el 74 el Bayern de Múnich no quiso jugar el torneo. Acudieron los rojiblancos y ante el Independiente argentino triunfaron. Bé, és el 6è any és el 6è cop que aquest any Carles Puyol fa aquest gest, alçar una copa que s'ha guanyat amb el Barça. Les ha aixecat totes i aquesta amb un regust especial perquè és la primera en la història del club. Els de Guardiola, Àlex, tenien un deute amb el Mundialet i se l'han cobrat. Sí, però la proesa no ha estat gens fàcil. Ningú no ha respirat tranquil fins que ha aparegut Leo Messi i ha fet el gol de la victòria. El Barça ha necessitat la pròrroga per aconseguir l'únic títol que faltava a les vitrines del club. Els gols de Pedro i Messi han donat al Barça el 6è títol d'una temporada irrepetible. La final amb l'Estudiantes també ha tingut la seva dosi d'èpica perquè els argentins s'han avançat gràcies a Boselli. Era la situació ideal per l'Estudiantes, però el Barça ha pogut trencar la resistència del rival en el minut 89, en què Pedro de cap ha superat el Vil i ha forçat la pròrroga. I en el temps afegit, una centrada d'Alves i la rematada de Messi amb el pit ha arrodonit la feina. Era al minut 110. El Barça ho ha guanyat absolutament tot aquest any 2009. Moltes vegades felicito els jugadors, avui només em cal donar-li les gràcies per aquests 16 mesos tan meravellosos que ens han donat. Crec que han sigut 16 mesos que no hem jugat ni un, ni dos, ni tres, hem jugat moltes vegades molt bé. Crec que això ha fet que la gent s'ho hagi passat bé. Ens han guanyat el respecte de com ho hem fet, i això és mèrit exclusivament dels jugadors. Felicitar l'institució, a tots els treballadors, a tota la gent. Un agraïment etern a aquests jugadors, a aquest equip, a l'entrenador, a l'equip de tècnics, al secretari tècnic, a tots els que estan treballant per aconseguir que el Barça visqui els millors moments de la seva història i que hagi aconseguit el reconeixement oficial com a millor club del món
i a més aconseguint un rècord històric que es podrà igualar però no es podrà superar. Aquest equip de moment no té límits. L'única limitació que té és que ja no queden els títols. L'únic que es queden són els d'aquesta temporada, no? Perquè aquests són encara... Aquest últim era gràcies una mica al que aconseguí la temporada passada, no? Ja està el 13 de maig quan Carles Puyol va aixecar la Copa del Rei, el primer dels títols que optaven els blaugrana. Ho va fer possible la contundent victòria de l'equip de Josep Guardiola per 4-1 contra l'Atlètic Club de Bilbao en la final disputada a València. 3 dies després, la derrota del Real Madrid a Vila-real permetia al Barça proclamar-se matemàticament campió de Lliga, sense necessitat de jugar el seu partit d'aquella jornada 36 davant el Mallorca. Va ser, però, la setmana següent quan els barcelonistes van rebre al Camp Nou el trofeu que els acreditava com a campions en la competició de la regularitat. L'èxtasi de les celebracions blaugrana arribaria 4 dies més tard, amb la consecució de la Champions League a Roma. Els gols d'Eto'o i de Messi contra el Manchester United van permetre al Barça aixecar per tercera vegada el màxim trofeu continental de clubs i aconseguir un triplet històric, Copa, Lliga i Champions. Però els de Guardiola no en tenien prou i volien completar la col·lecció de títols als que aspiraven. El 23 d'agost queia la Supercopa d'Espanya en superar l'Atlètic Club per 1-2 a Sant Mamés i 3-0 al Camp Nou. 5 dies després, amb un gol de Pedro en la pròrroga, els blaugrana derrotaven el Shakhtar Donetsk i s'adjudicaven la Supercopa d'Europa disputada a Mònaco. El repòquer de títols ja estava servit, però faltava la cirereta del pastís, el 6-6, un somni fet realitat a Abu Dhabi, amb la consecució també del Mundial de Clubs contra l'Estudiantes de La Plata, un títol que ha servit per certificar oficialment que el conjunt blaugrana és el millor equip del món de l'any 2009.